Intro. Bueno. Intro. Hola, bon dia. Avui sortim només dos. Un, dos. Un, dos, exacte. I anem a... on anem avui? En principi, a Llastres. En principi anem a Llastres. I avui el mar està una mica més mogut que ahir, però serà una immersió guai. Apa, som-hi, nens. Poder final feliç. Poder... Bueno, vale, amb un altre final. Exacte. Thank you.
m'han atacat, veieu?